Hola, molt bon dia a tothom i benvinguts a aquesta càpsula informativa de la Fundació Pere Tarrés, adreçada a persones cuidadores no professionals. L'objectiu és proporcionar-vos algunes eines que facilitin el vostre dia a dia en la relació d'ajuda tant si teniu cura d'un familiar com si sou professionals dins de l'àmbit sociosanitari, i així que treballant amb usuaris o amb residents al vostre càrrec. Avui us explicarem de manera molt breu com podem prevenir les caigudes a la llar, o evidentment en el centre on treballeu, especialment amb la gent gran. Es tracta, doncs, de poder identificar precoçment per poder intervenir. Per això parlarem d'ocupar-nos i no de preocupar-nos. Les caigudes en gent gran representen un problema important per a la nostra societat. A més, són molt freqüents i les caigudes poden causar lesions que, en el cas de la gent d'avançada edat, poden tenir conseqüències greus per a la seva salut. Les estadístiques ens confirmen que les caigudes són una de les principals causes de mort, lesions i ingressos hospitalaris entre la població d'edat avançada. Les causes de les caigudes, en general, són multifactorials. Amb el pas dels anys, les persones patim canvis en el nostre estat físic, cognitiu i mental. Els llocs i causes més habituals de les caigudes són al voltant del llit, sobretot a l'aixecar-se. És molt important, quan estem estirats, no aixecar-nos de cop per evitar aquest tipus de caigudes. Un altre dels llocs molt habituals és el lavabo, ja sigui quan anem a la dutxa o ja sigui a l'hora d'aixecar-nos del lavabo. A l'hora de seure's en una cadira, en una butaca o una cadira de rodes, caminar de pressa, sobretot si no mirem al terra, no mirem si està mullat, si hi ha estores mal fixades, si hi ha coses pel mig. Les caigudes poden tenir conseqüències greus, com poden ser contusions i ferides, fractures de maluc, de canyell, traumatismes i hemorràgies al cap, dolor generalitzat, etc. Les causes de les caigudes les podem classificar en dos tipus de categories. El que anomenem factors intrínsecs, que són aquells factors propis de la persona, aquests factors no els podem modificar. Quins serien aquests factors? La falta d'equilibri al caminar. Penseu que la pèrdua d'estabilitat en persones grans és una conseqüència directa de la reducció de la massa muscular i de la massa òssea, així com la pèrdua de flexibilitat. Un altre factor intrínsec és la visió i l'oïda, les capacitats cognitives, la força muscular o la tensió arterial o la freqüència cardíaca. D'altra banda, tenim els factors extrínsecs, que són tots aquells factors modificables, factors que podem intentar fer alguna cosa externament per evitar-los. La pèrdua d'equilibri en ancians té causes medicamentoses en moltes ocasions. Els efectes secundaris d'alguns fàrmacs, com la somnolència, la confusió, els marejos o la hipotensió arterial, poden contribuir a l'accident, a la caiguda. La polimedicació, és a dir, el fet de prendre molta medicació, augmenta el risc de les reaccions adverses dels medicaments i, conseqüentment, de les caigudes. És important que tinguem cura de l'entorn però on ens movem perquè sigui el més segur possible. Cal tenir en compte deixar lliure les zones de circulació, traient els objectes amb els quals podem ensopegar. Cal parar atenció amb els cables. Si hi ha cables al terra, els hauríem d'enretirar i posar-los tocant a la paret. Si tenim catifes, pot ser necessari treure-les o fixar-les al terra per evitar patinades. Moltes caigudes estan relacionades amb els problemes de visió, pel que és convenient revisar la vista com a mínim un cop l'any, així com disposar d'una bona il·luminació a l'estança on estem. Haurem d'adaptar la nostra llar posant les coses al nostre abast. Així evitarem haver-nos d'enfilar amb una escala o amb una cadira. Cal que el calçat que duem sigui un calçat tancat i antilliscant, sobretot si hem d'anar a les piscines. Utilitzarem ajudes tècniques, ja siguin caminadors, bastons, crosses, sempre i quan siguin de la nostra mida. No serveix el caminador que ens presta el veí. Per acabar, dir-vos que mantenir un bon hàbit d'exercici físic i d'alimentació, que aquesta hauria de ser una dieta rica en vitamina D, ens permetrà envellir millor i endarrerir les situacions de risc. I recordeu que val més prevenir que curar. Esperem que amb aquest vídeo us puguem ajudar a cuidar els vostres ancians, ja sigui a casa o a la vostra zona de treball, i així evitar futures caigudes i futures complicacions en la seva salut. Moltíssimes gràcies.